era una princesa independent que no necessitava que cap príncep la salvara. Va convidar les seues altres amigues princeses a una macrofesta de 5 dies. El seu objectiu, passar-ho bé i evitar que els prínceps es colaren a la festa i els proposaren matrimoni. Rebel Princess és un joc de cartes. Ja ho han sentit, les princeses són lliures i independents en Rebel Princess, el nou joc de cartes de l'empresa de Denia, Zombie Paella. Els creadors de la fallera Calavera aposten de nou per les dones com a protagonistes. Rebel Princess és la nova aposta de Zombie Paella en l'univers dels jocs de cartes. Un projecte de 4 autors, premiat al Festival d'Au de Barcelona de Jocs de Taula, que en arribar a les mans de l'empresa de Denia, de seguida li va veure el potencial. Nosaltres apostem sempre per jocs que tinguin personatges femenins forts, per exemple, la fallera Calavera és un d'ells, i ens va semblar superoriginal la temàtica, superpunky, no? I vam voler donar-li una oportunitat perquè a més vam veure quan el vam provar que era realment molt divertit també de jugar. Les protagonistes del joc de cartes són princeses com Blancaneu, la Ventafocs o Carmesina, que no volen casar-se amb el príncep blau. Així que per a guanyar la partida s'han d'evitar les proposicions matrimonials. I amb aquestes temàtiques on sempre els protagonistes són dones, intentem també atraure nous públics i al públic femení. Ho estem aconseguint. De fet, més de la meitat dels nostres seguidors a xarxes són dones. El joc s'està finançant a través de la plataforma Berkami, on només en 2 hores van aconseguir el doble dels diners que necessitaven. La xifra ara mateix ja supera els 14.000 euros i continua augmentant. I com més el millorem, és a dir, com més dins arrepleguem, millor producte arribarà al final. Rebel Princess estarà al mercat al juny per als mecenes i al juliol per a tot el públic.